ens atén des de Madrid. Bona tarda i gràcies per acompanyar-nos avui al Tot es mou. D'entrada, què els hi semblen aquestes enquestes? Que algunes d'elles, veiem per exemple del Periódico, que els arriben a donar fins a 4 diputats. Hi confien? Bé, nosaltres sempre hem entès que les enquestes serveixen per explicar tendència de vot, però que no són ni molt menys la foto fixa del dia de les eleccions i, per tant, no fem política en base a les enquestes. És evident que nosaltres tenim clar que traurem representació i que totes les enquestes no ho posin en dubte, ja ens sembla bé perquè mostren allò que llegim i veiem i ens diu la gent al carrer, però, evidentment, tenim clar que ni ens podem fiar de les enquestes, ni les enquestes no deixen de ser, com deia al principi, una manera de mostrar una tendència de vot, però alhora també de, a vegades, activar d'altres vots. Per tant, nosaltres no confiem en el que ara mateix diuen les enquestes. La CUP han presentat un programa que anomenen de ruptura. Amb qui i què volen trencar i com es farà això? Nosaltres hem presentat el que diem un marc d'intervenció política, partint, com hem dit durant tots aquests dies, que no anem a fer de bons diputats i que entenem que si la gent ens vota o la gent vol que estiguem allà no és per fer d'uns diputats disciplinats, que el que anem a fer allà és a atabalar a la dreta i estressar a l'esquerra espanyola, però també als partits independentistes, a posar al centre la lluita que ara mateix existeix al Principat, però no només al Principat de Catalunya, sinó en molts llocs de l'Estat, que té a veure amb l'autodeterminació i l'amnistia i també, i de manera molt clara, amb la garantia dels drets. Que anem a aquestes eleccions a dir que si no es respecten els nostres drets, que si no es garanteixen tots aquests drets civils, polítics i socials, serem ingovernables. Estem veient aquests dies un carrer que bull de manera contínua i entenem que cal donar respostes polítiques i solucions polítiques a això, potenciant i assegurant que el carrer és el protagonista i protagònic de qualsevol acció. Però en cas de ser elegits, com tot sembla indicar, a jutjar pel que diuen les enquestes, participaran de l'activitat parlamentària? Nosaltres anem al Congrés, com deia, a portar aquests eixos bàsics sobre la taula amb la voluntat de garantir que es defensin aquests drets i que, per tant, hi ha l'exercici efectiu del dret a l'autodeterminació i l'amnistia total a totes les persones represaliades i tot el que sigui facilitar que no hi hagi regressió de drets hi treballarem, però com deia, no anem a fer una activitat normalitzada al Congrés perquè entenem que no és al Congrés on es recupera la sobirania que el Parlament ha perdut. Cal recuperar la sobirania del Parlament fent política al Parlament, no anant al Congrés a pidolar les molles com fins ara han fet al llarg de tots aquests anys tots els partits catalans, diguin-se independentistes o no. Ja han avisat que no entregaran els vots al PSOE a canvi de res i jo li volia preguntar en quines condicions vostès podrien donar suport a Pedro Sánchez si finalment ell fos el qui tragués més escons en aquestes pròximes eleccions. Com he dit, l'exercici efectiu del dret a l'autodeterminació i l'amnistia total. Entenem que això és el que el carrer aquests dies està demanant, està exigint, està posant sobre la taula. Volem ser o fer de caixa de ressonància, volem portar tot això allà i, per tant, no és una qüestió de quines condicions li posem nosaltres, sinó és què és el que el carrer està exigint de manera sistemàtica tots aquests dies i des de fa molts anys. I és això, no posa les condicions la CUP, és la gent mobilitzada al carrer, organitzant-se, que posa no les condicions, sinó que diu com vol viure i quina és la millor manera per tenir vides dignes. Doncs, Eulàlia Reguant, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a la sobretaula política i tindrem oportunitat de parlar-ne després també de les eleccions. Veurem també quins resultats s'aconsegueixen, la CUP i la resta de partits. Gràcies, fins la propera. I nosaltres, amb el Toni